Respecte a l'aplicació del 100.2, la Fiscalia del Suprem ha tornat a actuar i ha demanat a l'alt tribunal que intervingui, argumentant que es tracta d'un tercer grau encobert, i acusa el govern, a través d'institucions penitenciàries, d'alterar la condemna. Van acusar de rebel·lió. Hubo violència física, la hubo, violència de les persones. I el Suprem va condemnar per sedició. Van demanar que els presos no tinguessin un tercer grau fins a la meitat de la condemna. Que s'interessa l'aplicació de l'article 36.2 del Codi Penal. I el Suprem ho va deixar en mans de les presons i els jutges de vigilància penitenciària. Ara els quatre fiscals de sala del Suprem tornen a l'escena, amb contundència, per aconseguir allò que a l'octubre se'ls va negar i per criticar durament la Generalitat. L'escrit en què demanen al Suprem que es declari competent per decidir sobre el 100.2 dels presos acusa el govern d'alterar la condemna, amb recull de declaracions d'Ester Capella. Si depengués de mi, no hi hauria preses ni presos polítics. Un exemple per als fiscals que la Generalitat han cobert una mena de tercer grau als presos. D'aquí que hagin aprofitat de seguida la via oberta per un jutge de Lleida, la de portar al Suprem el 100.2, que permet als líders sobiranistes condemnats sortir a treballar i fer de voluntaris. I a l'espera de poder portar el tercer grau al Suprem i demanar la suspensió cautelar. L'objectiu de la Fiscalia és que els presos del procés només surtin al carrer 36 dies l'any. Els permisos ordinaris estrictament contemplats en el segon grau penitenciari.